L'alcaldable de Ciutat Calella ha iniciat la campanya electoral exposant el seu programa econòmic, ja que la reducció de la taxa d'atur, ha dit, és la seva principal prioritat. En l'àmbit comercial, Montserrat Candini facilitarà la instal·lació d'empreses i es compromet a crear noves bosses d'aparcament al centre urbà. Candini també ha anunciat que crearà una agència de promoció turística, de participació mixta i amb gestió professionalitzada. En matèria turística, considera imprescindible la consolidació de la destinació com una marca total que inclogui l'oferta tradicional i la vinculada a l'esport, la natura i la cultura. Tenim una ciutat absolutament rica en quant a valors incorporats, amb un teixit empresarial, amb un sector hoteler, amb uns restaurants, amb un passeig de mar magnífic, amb un centre comercial molt potent, que realment en tots aquests valors ens veiem, diguem, plenament convençuts de poder situar Calella on mai hagués hagut deixar de ser. Per tant, capdavantera i capital de l'Alt Maresme. L'alcaldable de Ciu també s'ha compromès a revitalitzar la Fira de Calella i l'Alt Maresme.